La Terra no és un cos rígid. Està constituïda per un seguit de capes amb diferents propietats. La capa superior, anomenada litosfera, sí que és rígida i sura sobre una capa inferior de qualitats quasi fluides. La litosfera, a la seva vegada, està formada per una sèrie de peces a mode de mosaic. El fragment d'aquestes peces, les unes amb les altres, genera zones de tensió, que finalment s'allibera amb un moviment brusc, que anomenem terratrèmol. La ciència que estudia els terratrèmols és la sismologia. Les estacions sísmiques són llocs amb l'instrumental adequat per detectar i registrar els terratrèmols. Aquesta informació és de vital importància per conèixer l'activitat sísmica d'una zona i poder aplicar aquests coneixements a la realització d'informes de riscos geològics d'una regió. Informes que hauran de tenir en compte els projectes urbanístics posteriors. Els sismògrafs són instruments extremadament sensibles al moviment. Perquè detectin la més mínima tremolor del sòl, els sensors han de situar-se de manera adequada sobre una taula d'obra massissa amb potes enfonsades en el terreny anomenada pilar sísmic. El pilar sísmic transmet adequadament qualsevol moviment del terreny a l'instrumental que l'enregistrarà. Els sismògrafs han d'estar en funcionament les 24 hores del dia els 365 dies de l'any. Qualsevol persona que accedeixi a la sala de sismologia ha d'anotar en un registre l'hora d'entrada i de sortida, doncs el simple gest d'obrir la porta queda automàticament registrat pel sismògraf. La Mediterrània és una zona del planeta amb notable activitat sísmica i Catalunya conté una zona sísmica clarament activa de la Mediterrània Occidental, els Pirineus. Per detectar aquests terratrèmols, l'Observatori Fabra disposa de varis sismògrafs al seu edifici del Tibidabo i d'una estació de detecció sísmica al Montseny d'elevada sensibilitat. Així, registra anualment uns 300 sismes, molts d'ells imperceptibles per la població. Només una petita part d'aquests terratrèmols de magnitud moderada poden ser percebuts per les persones, sobretot si són superficials i especialment si es produeixen en hores nocturnes, quan les cases i els seus habitants estan en repòs. L'escala de Richter mesura l'energia alliberada per un terratrèmol. La qualificació d'un terratrèmol en aquesta escala s'anomena magnitud. Els efectes en superfície d'un terratrèmol, el que anomenem intensitat, depèn de la magnitud i profunditat del punt on es genera el sisme i de les característiques del terreny. Per aquest motiu, dos terratrèmols d'igual magnitud poden tenir conseqüències molt diferents en funció de la seva profunditat i del lloc on es genera. La secció sísmica de l'Observatori Fabra es dedica bàsicament a l'anàlisi dels terratrèmols locals i regionals. Els primers tenen l'epicentre a una distància inferior a 120 km i magnituds en general no superiors a 5. Els segons queden situats entre 120 i 1.000 km de distància i la seva magnitud és en molts casos més elevada. S'enregistren també els grans terratrèmols d'arreu del món, els telesismes, que fan tremolar tota la Terra però que no són objecte de preferent estudi per l'Observatori Fabra.